Enguany celebrem la 14a edició dels Premis Manuel Castillo, una iniciativa de la Universitat de València que honora la memòria de Manuel Castillo, un visionari compromès amb la dignitat, la pau i la solidaritat entre els pobles. Aquests premis busquen incentivar la recerca acadèmica, científica i periodística en l'àmbit de la cooperació, la pau i el desenvolupament humà. A més, promouen els objectius de desenvolupament sostenible visibilitzant els treballs que contribueixen al benestar global. Enguany, el jurat ha reconegut obres d'un impacte social i qualitat excepcionals. En la categoria de monografia universitària d'investigació s'ha premiat a María Teresa Alemany pel seu llibre La violència contra les dones en els desastres, les pandèmies i altres emergències humanitàries. En la categoria de tesi doctoral, José Antonio Sánchez ha estat guardonat pel seu estudi sobre la pobresa de capacitats a Múrcia i Puebla. El reportatge periodístic Ñuñuyachill, Amamantar con afecto y cariño de José Miguel Soriano del Castillo ha sigut destacat en la categoria de reportatge periodístic. En les iniciatives Luis Vives de Cooperació al Desenvolupament s'han reconegut les contribucions del professor Sergio Benda, Vicente March, María Ángeles Yuste i la Facultat de Farmàcia i Ciències de l'Alimentació de la Universitat de València. Cadascun d'aquests premiats ha demostrat un compromís exemplar i una dedicació profunda a la millora de les nostres societats. Els seus assoliments són un testimoni del poder transformador de la recerca i la cooperació internacional. Esperem seguir moltes més edicions treballant junts per un món més just i pacífic.